En aquest contrast, fem un repàs de les històries de superació que ens han emocionat durant la temporada. Coneixem encara més els protagonistes amb contingut inèdit. Un contrast per començar un Nadal recordant històries de persones que ho han tingut difícil i que estan plenes de positivitat. La Camila Vargas té 19 anys i va arribar a Espanya en fa gairebé 10. Va néixer a Guatemala totalment sana, però prematura i molt petita. Quan tenia 8 anys, la Camila es va traslladar a Catalunya per sotmetre's a un doble trasplantament pulmonar a la Vall d'Hebron, una operació que no era possible al seu país. Tenia fibrosi pulmonar, una malaltia degenerativa que disminueix la capacitat dels pulmons. L'esperanza nunca me ha abandonado. Cuando me enfermé, me deprimí muchísimo y mi madre se dio cuenta y yo le dije, mamá, me estoy deprimiendo mucho, estoy muy mal. Entonces mi madre llamó a mi médico, al doctor Moreno, y le dijo, a ver, Camila, no se puede deprimir, porque si no, ya no sale. Entonces el médico, el doctor Moreno, tuvo la gran idea, la verdad, de llamar a la Fundación Ánima. Y la fundación estuvo, bueno, llamó a mi madre, que me gustaba y tal. Bueno, a Camila le gusta cantar. Ok, ya la tenemos. Van y me envían a Albert Bosch. Albert Bosch, que en ese momento estaba escalando las 7 cimas más altas del mundo. Se estaba preparando para subir el Everest cuando lo conocí. Pero claro, es como, falta algo, ¿no? Aquí es cantante, ella es cantante, él es alpinista. no estaba bien. Pero inmediatamente, al verme fue a ver al hospital, pero inmediatamente conectamos. Fue como extraño, pero conectamos. Nos llevamos muy bien desde el principio. Y pues él me preguntó, que a mí, me decía, ¿me han dicho que te gusta cantar? Digo, sí, sí. Y entonces con mi hilo de voz que tenía yo como un 20% de capacidad pulmonar en ese momento, le canté la de Lo puedo conseguir, la primera canción que grabé. Y le gustó muchísimo. El Toni ja té les canyes, els carrets, els fils, tot preparat per una tarda de pesca. Sortim de Terrassa i ens dirigim cap a Mataró, per acompanyar-lo a fer allò que més li agrada, pescar. Tot i que practica totes les modalitats de pesca, avui anirem amb la barca que té al port de Mataró per pescar algun calamar i, sobretot, conèixer el Toni Alavedra, un esportista apassionat de la pesca que amb cadira de rodes ha arribat molt lluny. De fet, amb la cadira de rodes jo mai he tingut problemes per fer el que sigui, no? Excepte els primers mesos, no? El primer mes és el primer any, no? Però després ja m'he posat a fer coses i veig que pots fer de tot, i pots fer de tot. Pots fer-ho tot, l'únic que ho fas d'una manera diferent. El que passa que quan ja portes uns anys, jo, com jo que he viatjat pel món i pel meu compte i tot això, ja fas una vida normal, com que no et preocupes de... No tens cap problema pel fet d'anar a pedir arròs, ni tens cap prejudici, no? Diguem-ne, tu mateix. Els altres pot ser que en tinguin, però si tu estàs acostumat a moure't, doncs ja està, aquest no hi ha cap problema, vaja. No sé si l'hagués viscut jo o si no hagués anat amb cadira de rodes. Segurament, anar amb cadira de rodes dius, bueno, què sé, tinc temps per fer-ho, no?
La pesca igual, si no hagués anat amb cadira de rodes, sí que hagués fet de guia de pesca, però el fet d'anar amb cadira de rodes tens molt temps, no? Tens molt temps perquè, bé, d'entrada ja ho passes un trauma i després, abans no fas una vida normal, passa molt temps. Llavors, el que mires és de distreure't i passar-t'ho una mica bé. Llavors, doncs, vinga, vés a pescar per desconnectar, per distreure't, i després, com que no fas una vida laboral que t'obligui 8 hores al dia, doncs passes moltes hores fent coses que t'agraden, no? I sí que és veritat que des que m'he posat amb la barca jo m'he dedicat a fer de guia de pesca perquè vaig amb cadira de rodes, perquè m'ha permès molt temps, m'ha permès molta flexibilitat d'horaris, adaptar-me, el que sigui, moltes hores de pesca que ensenya, aprens molt, i el tenir tota aquesta experiència t'ajuda a trobar després a fer aquesta feina, vaja. No podia fer el que faig sense tenir moltes hores de pesca, de rodatge, no, diguéssim. Perquè jo crec que quan està aquí, quan tu estàs a dintre del mar amb una barca, et sents lliure. I pots fer milles i milles. Tot i que tens un espai molt reduït de mobilitat, només aquesta petita barqueta de 6 metres, al mig de la immensitat del mar, quan tens aquest esperit mariner, et dona molta llibertat. Els horitzons... Tira-la dins de seguida. Ara. Ui, aquest que guapo, eh? És una bona mida. Nosaltres, una gran majoria de la gent que vam ser afectats per la polio, que vam lluitar per posar-nos, per fer la vida normal i el màxim de normal possible, ara estem afectats del postpolio. I postpolio és un agreujament de l'estat. O sigui, estem com en els inicis, quan jo estic una mica com en els inicis, quan vaig agafar la polio. Això de l'instint de superació que tu dius, és que és una paraula com la felicitat. Això què és? Sí, fas el que et toca. No el que et toca, el que pots, el que et ve de gust. Si tens ganes de fer coses, les fas i ja està. M'agrada molt escriure ara a mi, no? I llavors l'altre dia llegia que els bons guions de les serials televisius aquests de moda, de les quals et soc, bueno, de moda, importants, dels quals en soc molt fan, han de tenir molts punts de gir. Doncs a la meva vida té molts punts de gir. La Montse també va patir el que ell anomena la piga interior, el que semblava un tumor que li va desaparèixer i que la va portar a escriure en el seu blog. Amb tot això ja vaig tenir un altre entrebanc físic, una mena de pseudotumor cerebral que no em va afectar més que el fet de treure el que no era res, però clar, tot aquest trastorn i tot el postoperatori i tot això, doncs ja va ser quan vaig decidir que potser valia la pena. I vaig aconseguir aquest metge, va ser una entrevista molt, molt divertida i em va dir, bueno, doncs em dones prou de eines per demanar-te la invalidesa. El pseudotumor que vaig tenir, jo deia que allò era una piga, que no... Perquè jo sóc piga. Sóc pillada. I no... I la veritat és que el metge que em va operar em va dir que em van treure i que no sabien què era exactament, que no ho havien vist mai. I bueno, em va semblar un bon nom, la piga interior. L'Associació Vallès Amics de la Neurologia va néixer l'any 1993 a Terrassa. Va ser fruit de la unió de 27 famílies que es van associar perquè els familiars que tenien una malaltia neurològica poguessin aconseguir aquells serveis i suports que necessitaven i que la sanitat pública del moment no cobria. Aquell embrió s'ha convertit en una entitat amb més de 1.300 famílies associades, que té gairebé 1.000 usuaris i té seu a 6 poblacions del Vallès. Compta amb 45 professionals i 316 voluntaris. L'Avant ha crescut exponencialment al llarg dels últims 20 anys i s'ha consolidat com l'entitat de la comarca que acompanya els malalts neurològics i els seus familiars. L'Antoni Carrera va venir a l'Avant fa un any i mig per problemes de memòria. Li van diagnosticar deteriorament cognitiu lleu que deriva l'Alzheimer. Juntament amb la seva neuropsicòloga, la Sílvia, fan una sessió individual de recuperació neuropsicològica. A les sessions individuals, quan fem rehabilitació neuropsicològica, una mica el que busquem és donar estratègies a la persona per compensar els dèficits que té, no? En aquest cas, sobretot ens trobem amb problemes de memòria, llavors ensenyar estratègies
perquè aquests dèficits de memòria intervinguin o interfereixin el menys possible en la seva vida diària. Totes les estratègies que parlava la Silvia abans precisament serveixen doncs, perquè les mancances d'alguna manera se supleixin. És com, per dir d'alguna manera, si digués abans jo em sabia la taula de multiplicar, per dir-te alguna cosa, no? I ara pues, sóc incapaç de recordar-la, però és com si la Sílvia em digués bueno, no saps la taula multiplicar, però aquí tens una calculadora. No? O sigui, és buscar una manera alternativa, no? per trobar solucions als problemes de cadascú. A nivell individual pots treballar exactament amb aquells problemes que la persona té en el seu dia a dia. No? Doncs resulta que quan cuino se'm crema el menjar. No? Pues anem a treballar, anem a buscar una estratègia perquè això no et passi. O resulta que quan m'he d'organitzar els metges, resulta que no sé com fer-ho i se m'obliden metges. Doncs anem a treballar una estratègia específica per aquests problemes. Clar, en grup a vegades no pots individualitzar tant, no pots treballar amb problemes concrets i fas una intervenció més general. Recordo que la primera vegada, el primer que em va dir la Sílvia, sembla que abans de dir-me bon dia, em va dir aquesta sala, ara aquesta porta imagina que està tapiada. Doncs per aquesta porta no hi tornaràs a entrar mai més. Doncs ara haurem de buscar una altra porta. Potser haurem d'entrar per la finestra, però oi que és un camí? Doncs aquest és el camí que utilitzarem. Clar, a nivell de neuropsicologia, el que fem és treballar quan hi ha algun tipus de funció cognitiva alterada. El que majorment ens trobem doncs, són dèficits de memòria, no? Doncs gent que oblida coses, o dèficits en atenció, que no estan prou atents a les coses, amb la qual cosa després s'obliden de fer coses, dificultats en organitzar-se, dificultats en planificar-se... No? Llavors, en funció de quina és l'alteració de cada persona, ajustes la intervenció doncs, va dirigida a treballar més una àrea específica o una altra. Per exemple, hi ha altres sentits que es desenvolupen que abans no tenia desenvolupats i que ara els tinc. Per exemple, el sentit de... Sí, per exemple, jo em recordo un exemple que em deia una persona que era cega, no? que podia portar una vida normal, i jo li deia, com t'ho fas, tu, no? Per portar una vida normal, i em deia... Per exemple, una cosa que era molt curiosa. Tu tens un got d'aigua al davant, com saps si està ple o està buit o està limitat, com ho saps, sense que la gent se n'adoni, no? I em deies que jo el toco i depèn amb el dit, depèn on noto el punt de fredor, sé on està el nivell de líquid, no? Pensava, ostres, doncs mai se m'havia ocorregut una cosa d'aquestes, tan senzilla, no? Doncs amb el meu, amb la memòria, passa exactament el mateix. O sigui, jo per arribar abans... Per arribar a recordar una paraula, o recordar un nom, o recordar el que havia fet durant el dia, havia d'utilitzar un camí. No? A mi aquest camí ja no el tinc, aquest camí s'ha esborrat, i s'ha esborrat per sempre. No? I llavors, com que s'ha esborrat per sempre, doncs ja no cal pensar-hi més. Però jo utilitzo camins alternatius que, a més, ara ja els faig servir de manera automàtica. Per exemple, quan parlem de demències, és bastant difícil rehabilitar. Per què? Perquè la demència en si és una patologia que progressivament van perdent capacitats. Llavors aquí el que intentem és fer un manteniment de les funcions, que manteniment implica intentar alentir aquest procés de deteriorament. Clar, llavors la vida continua i no pots aturar-te i dir, bueno, aquí s'ha acabat tot, que desgraciat que sóc, ningú m'estima... Al final això és una pèrdua de temps, no? No serveix de res. Fas passar malament els que estan amb tu i passes malament tu i per tant, doncs bé, si hi ha solució amb això, és bueno, solució, diem que una solució definitiva avui en dia no hi és, o sigui, la malaltia d'Alzheimer és incurable avui per avui, no? Però, bueno, però hi ha mitjans que són pal·liatius i que són, d'alguna manera, que minimitzen els efectes. Pues que la gente se dé cuenta de que está respirando, porque tú ahorita mismo, Marc, estás respirando, por si no te has dado cuenta. Y si dejáramos de respirar, ya está, ya está. Respirar es algo imprescindible en nuestra vida. Y es algo que, bueno, es algo que nos da vida más bien. Y con esa canción quería demostrar la importancia de ese pequeño hecho, de esa pequeña acción que hacemos sin darnos cuenta y que vemos toda nuestra vida, que es algo que nos acompaña toda nuestra vida.